enviar eren dos ordinadors que estaven junts, realment, estaven a una taula junts, però la dada rellevant va ser que no van compartir arxius com es venia fent amb la informàtica ja feia molts anys, sinó que van lograr enviar-se un correu electrònic. Va ser el primer correu electrònic de la història. Això és molt important com a dada i com a data. L'any següent, l'any 72, es va fer la primera demostració pública del que va ser els orígens del que molts més anys després seria la xarxa de xarxes, que sabem ara que és internet. L'any 72, com deia, es va fer la primera demostració pública del sistema ARPANET. L'ARPANET era una xarxa de comunicacions del Ministeri de Defensa dels Estats Units, perquè inicialment internet tenia una finançació i un objectiu militar. I això era l'any 72, que es va fer la primera demostració pública i funcionava i era una comunicació entre diferents ordenadors damunt d'una xarxa telefònica. Internet podem dir que explota en el sentit que hi ha una difusió molt gran i l'any 94 es crea un portal anomenat GeoCities, que és una de les primeres xarxes socials tal com les entenem actualment. És l'any 94, evidentment la tecnologia i el desenvolupament encara era molts anys, però es crea l'any 94 una de les primeres xarxes socials tal com l'entenem actualment. La intenció ja era que els usuaris creessin i compartissin les seves pròpies pàgines, estructuressin el seu contingut i ho poguessin compartir amb altres usuaris d'arreu del món, ja estem parlant. L'any 95 es crea un altre portal, en el seu moment era molt important, després ha caigut amb importància, de blog.com, que dona als usuaris la possibilitat de traslladar les seves experiències, penjar-les a internet, publicar-les i compartir-les amb altres usuaris arreu del món, amb interessos similars. L'any 97 al 99 apareixen, són 3 anys molt importants perquè apareixen el que són els sistemes de missatgeria instantània, que són, bàsicament, el que entenem és el Messenger, el que avui en dia entenem com Messenger. A aixecar-se i fer manifestar-se i van dir un dels motius és les xarxes socials. Jo suposo que no estic totalment d'acord amb això, és a dir, xarxes socials sí que estan jugant un paper determinant important, però abans d'això havia un telèfon mòbil, recordareu vosaltres 11M, famós atemptat just uns dies abans de les eleccions de l'any 2004, em sembla anar, i un dia abans hi havia milers i milers de SMS, passa tu demà, ens veiem, o això és l'Aznar, o que sigui, no? I aquesta va ser una de les, jo crec, inicials moviments socials de via persones entre persones enviar informació, informar les coses perquè podem reunir o podem manifestar, no? Però també, a part de telefonia mòbil, havia Messenger. Nosaltres potser no coneixem, però els joves, ara potser no tant, perquè ara és Facebook, Twitter, però fa 5-6 anys, molts joves cada dia parlaven entre ells amb Messenger, que no costava res i sabien moltes més coses que molts altres nosaltres sabíem.